continuen sent xifres dramàtiques i que, a més, doncs, ens demostren que són una continuació al llarg dels anys de que és un problema que no s'està solucionant i que justament doncs, pensem que no s'està solucionant perquè sí que hem fet avenços, però el que seria l'abordatge des de la part més estructural de la violència de gènere, la violència masclista, doncs encara ens queda molt recorregut. Les dones assassinades són una punta, no? Són la cara més desgraciada del problema, no? de la xacra social que representa la violència masclista. I són xifres molt esgarrifoses. Les del Ministeri de l'Interior varien perquè allà només s'agafen les dones que són assassinades per les seves parelles o exparelles, no es tenen en compte relacions esporàdiques on hi ha noies assassinades, sobretot noies joves, aquí a Barcelona l'any passat, per exemple, una nena de 15 anys. O sigui, aquestes no compten a les estadístiques oficials, nosaltres sí que les contem. O sigui, encara no es considera que la violència masclista és un problema polític i un problema social d'una estructura i que afecta, o sigui, una part molt important de la població. Les dones som el 50% de la població. I són unes xifres que si fos altre tipus de població, que no fossin dones, segurament els governs estarien fent ja reunions, no?, multilaterals i reunions interdepartamentals i haurien fet plans de xoc. Volem caminar tranquil·les de dia i de nit. Volem caminar tranquil·les de dia i de nit. La violencia sexual es la gran olvidada de lo que es la violencia machista. Muy probablemente una mujer que ha sufrido malos tratos vendrá y te explicará pues que su pareja la ha maltratado emocionalmente o la ha maltratado físicamente, que es lo más identificable, pero muy difícilmente te dirá que ha sido forzada sexualmente dentro de lo que es la relación de pareja, ¿no? La valoración es que sigue viniendo más o menos las mismas personas que años anteriores, aunque sí que es verdad que se va notando un aumento de las personas, de las usuarias que solicitan y demandan los servicios de la asociación, debido, entre otras muchas cosas, por la conciencia social de que este tipo de delitos tan graves son delitos que deben de denunciarse y las personas se atreven cada vez más a salir a pedir ayuda, ¿no? Aquest mite de les denúncies falses el que fa és arrelar-se dintre del que seria el patriarcat i el masclisme que continua imperant. I el que fa és confirmar que hi ha dones perverses i hi ha algun problema amb aquestes dones que estan en aquestes situacions de litigi. I el que fa també és allunyar-nos de sentir que això és una qüestió social, no? Bueno, això és fruit d'un neomasclisme, no? Perquè, clar, continuar al·legant, no?, denúncies falses quan el Consell General del Poder Judicial està donant xifres, que jo ara no recordo exactament quina és, però no sé si era el 0,001. Vull dir que, llavors, bueno, és que gairebé és ignorància, no? Vull dir, no podem parlar, vull dir, llavors també és el problema nostre com a periodistes de saber rebatre aquestes afirmacions, perquè si tu davant teu tens una persona que t'està dient això, tu has de tenir dades i suficients arguments per rebatre això, no? I llavors, bueno, falta formació també als periodistes de prendre consciència de quin és el nostre paper i de que és un tema molt important i no podem permetre que es continuïn fent aquestes afirmacions. En la majoria dels mitjans generalistes, després sí que és cert que hi ha mitjans que treballen bé el tema, que treballen amb perspectiva de gènere, la majoria són mitjans, no?, online, bueno, com La Directa, com La Marea, com Público, com El Diario.es, que són mitjans que fan un esforç per transmetre una informació, no masclista. Però sí que és cert que
que la resta de mitjans ho veiem cada dia. Vull dir, és que, clar, jo, per exemple, a la classe, és que ja els dic, és que no cal fer cap esforç, agafes un diari, mires una tele, escoltes una ràdio i cada dia trobes exemples, o sigui, no has de fer cap esforç per trobar exemples d'informació masclista. Perquè ens volem vives i alegres, i sanes i fortes, i juntes. Visca, visca, visca la lluita feminista! Visca, visca, visca la lluita feminista! Visca, visca, visca la lluita feminista! Sí que hi ha una avantguarda que s'està reforçant, que no som... hi ha les senyores de sempre que estàvem allà fa molts anys, sinó que hi ha una nova generació que s'apunta a l'erradicació de la violència masclista.